Li tenc de dir que me sorprèn molt, senyora presidenta, de fer aquesta pregunta, perquè quan vaig saber que el senyor Biel Company era elegit president del Partit Popular de les Illes Balears, vaig dir ara tindrem preguntes d'agricultura setmana sí, setmana també, cosa que a nosaltres mos pareix molt bé. Però, per sorpresa nostra i d'altra gent del sector i tot, això no passa. Dir que el Pino deixarà de fer preguntes pel sector ramader, agrícola i pesquer d'aquesta terra. De totes formes, Biel, senyor Company, vos podeu, si voleu. Dit això, li vull dir, senyora presidenta, que li vaig demanar dia 28 de febrer i me va contestar. Aquesta línia d'ajudes ja està en marxa. S'ha obert un període de fins dia 21 de març perquè els pagesos afectats per les pèrdues de cereals, hortalisses i patates facin una declaració de danys. Després sortirà l'ordre d'ajudes. Des del 21 de març han passat quasi 2 mesos, som a 16 de maig, i no en sabem res d'aquestes ajudes, ni el grup polític que està en aquesta càmera, ni el que és més greu, els agricultors, els ramaders, d'aquelles conseqüències d'aquell temporal. Per això li demanem, senyora presidenta, quan pensa fer efectiu el govern de les Illes Balears aquestes ajudes que va anunciar? Gràcies. És un fet excepcional, aquestes ajudes, que per tant han de necessitar el permís de la Unió Europea per poder-les pagar. I en aquest tràmit estem. Bones paraules, però estem amb moltes xerrades de bones paraules i els pagesos no poden més. Han passat 3 mesos i ells han de complir amb els seus proveïdors, han de pagar les seves llavors i han de pagar, per exemple, els seus costos fixos. I per un exemple molt clar que ha passat de l'any 2008 fins ara, en 9 anys, que antes un pagès, que ara qui més qui menys té 3 finques, ha de tenir 3 finques per poder ser rentable, el tema elèctric no li condonen. Només aquest tema ha de veure la premura que hauria de tenir el govern per poder pagar. Miri, un pagès que tenia una finca i tenia una potència contratada de 16 quilowatts, fa només 9 anys pagava un fixo de 81 euros en l'any. 6 euros en 81 cada mes. Avui el fixo són 1.591 euros a l'any. 132 euros amb 65 cada mes. Vostès han d'entendre que quan la pagesia mos veu aquí xerrant i que donen solucions i que mos retrasam pagant i tenen uns costos com aquests, i si són 3 finques, estan xerrant de 4.500 euros només del fixo. Després és variable quan trauran aigua, o encendran el llum de la caseta. Ho dic perquè estan desahuciats. Estan desahuciats els pagesos. I aquí xerram de pobresa energètica i de moltes pobreses de molta gent. I després volen que el camp mallorquí, balear, estigui perfecte, però quan hem d'ajudar no estem a puesto. Moltes gràcies.